Soc en Jordi Soler i soc tutor de batxillerat de l'Institut Francesc Ferrer i Guàrdia de Sant Joan Despí. La tasca del tutor consisteix en procurar que l'alumnat obtingui una bona formació i una orientació acadèmica i professional, i per això realitzen activitats adreçades a la tria de les matèries de modalitat i del treball recerca en el primer curs i a l'orientació acadèmica per a la tria de carreres universitàries i cicles de formació de grau superior en el segon curs. També acompanyem a l'alumnat en el seu creixement personal, emocional, ja que el tutor ha de ser el referent per a l'alumne. A més, assegurem que hi hagi una bona dinàmica grupal, de convivència i de respecte, i el tutor, a més, ha de ser el netge de comunicació entre professors, alumnes i pares, perquè entre tots plegats hem d'assegurar que l'alumnat obtingui una adequada formació acadèmica.